Al teu pare li preocupa el teu estat d'ànim. El meu estat d'ànim? Què li passa al meu estat d'ànim? Que pot ser que el teu estat d'ànim actual estigui afectant el teu comportament. Pare, compta'm el que diràs, Isabel. El teu pare pensa que ets tonto i no sap com dir-t'ho. Merda. El què? El que has sentit que ets tonto és el que pensa el teu pare. Em sembla que no és una bona manera de començar a dir-li al teu fill així d'entrada, que és tonto. Sí, si fos per tu ja estaríem tot el dia. Tu has vingut a aquest món a arruïnar-me la vida i ho estàs aconseguint. Collons, si ho estàs aconseguint. Mira, és igual, ja està dit. Necessitaves una empenta i ho he hagut de fer jo. Em podeu dir què està passant? I què coi vol dir això de que sóc tonto? No, no és que siguis tonto, no és el que et penses. Fill, carrega't de paciència. Calla't la boca, No millor. sé com m'he deixat convèncer per venir aquí. A veure, sisplau, algú em pot explicar de què va tot això? La teua mare, ella és més llesta que jo. Evidentment sóc molt més llesta que tu, d'això no en tinc cap dubte. Bueno, que seguireu tota la tarda així? No, fill, perdona. Calla, ja calla. Què? I ara ningú pensa explicar-me la raó per la qual penseu que sóc tonto? La teua mare, ella ho sap tot. No, a mi m'han passat les ganes, ho sento. Que t'ho expliqui el teu pare, que és que ens ha ficat en aquest embolic.